Tots els organismes necessiten produir energia per mantenir-se vius, però durant aquest procés es generen radicals lliures que fan que el nostre cos s'oxidi. L'oxidació del cos té molt a veure amb l'envelliment. Com major és el grau d'oxidació, més ràpidament envelleixen els éssers vius. Així, un ratolí que viu fins a 3 anys s'oxida més ràpidament que un humà que pot arribar als 120. Alguns científics creuen que els aliments antioxidants ens poden ajudar a alentir el procés d'envelliment i reduir les malalties vinculades a la tercera edat. Doncs estem al mercat de Fleming, de Lleida, i hem vingut aquí perquè en un mercat ens podem trobar tota la tipologia, d'aliments que ens ajudaran amb un envelliment saludable. Reinald Pamplona és cap del grup d'investigació de fisiopatologia metabòlica de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, on també exerceix el càrrec de sotsdirector. Envellir és inevitable, però una alimentació saludable ens pot ajudar a alentir aquest procés. Alguns científics creuen que arribada a l'edat adulta, menjar menys i més varietat redueix la capacitat d'oxidació del nostre cos. El punt d'equilibri és menjar lo just i necessari i amb la varietat suficient com per fer que l'activitat metabòlica, és a dir, la forma de funcionar del teu organisme, afavoreixi que generi menys oxidació. Si menjar menys, el que fa, és augmentar l'eficiència de com funciona el teu cos. La dieta mediterrània, amb un gran nombre d'aliments antioxidants, és la més adequada per envellir amb salut. Es recomana un consum diari de fruita i verdura variada, oli, fruits secs, peix i una reducció dràstica de la carn. Amb aquesta alimentació aconseguirem viure més anys i, segons alguns estudis, reduir el risc de patir malalties. L'objectiu, per tant, ja no seria només envellir de forma saludable, sinó que aquestes malalties que associem a l'envelliment, com són, per exemple, 3 grans malalties, si vols, seria càncer, malalties neurodegeneratives i malalties cardiovasculars, la seva incidència, la seva aparició, es redueix dràsticament. Els científics estan veient la possibilitat d'aplicar teràpies nutricionals en persones amb aquestes malalties. Els estudis sobre biologia de l'envelliment que du a terme el doctor Pamplona ajudaran a comprendre els processos d'oxidació i la seva relació amb els aliments, a fi, com ell creu, de viure més, però també millor. La idea de que mai arribis a menjar fins a atipar-te el que fa és resumir o sintetitzar aquests efectes beneficiosos que té l'alimentació sobre un procés d'envelliment saludable. I això el que significa és que pots menjar de tot, no cal renunciar a cap mena d'aliment, sinó que la qüestió radica en la quantitat d'aquest menjar o d'aquest aliment que tu fas.